El bus urbà de Cardedeu té ara 25 parades. L'última modificació del seu recorregut ha influït en el barri de Bellavista. Ara, quan el bus baixa pel barri dels Estalvis, després de fer parada al pavelló, es dirigeix cap a la parada número 14, Bellavista, que està en el mateix carrer del pavelló municipal, a l'alçada dels tallers Ambròs. Feta aquesta pausa, segueix endavant per col·locar-se a l'avinguda Rei en Jaume. Aleshores, fa l'altra parada com a novetat, anomenada Parc Bellavista. D'aquí continua el seu recorregut passant per la parada de la Granada i seguint pel barri del Poble Sec. De moment, les dues parades noves no tenen cap lloc on seure per esperar, però segur que ha avançat la comoditat dels veïns d'aquest barri. Els horaris no s'han vist gaire afectats, ja que la incorporació d'aquest tram de recorregut no suposa molt temps de ruta.